Així és, i el municipi més car de tot el país és aquí, a Formentera, on la mitja del preu per metre quadrat és de 9.776 euros, seguida de Santa Eulària, on el preu mitjà és de 8.031 euros, i Eivissa Vila, amb un preu mitjà de 7.432 euros el metre quadrat, segons dades del portal immobiliari pisos.com. Avui mateix hem pogut comprovar com llogar un habitatge a Formentera s'ha convertit per moltes persones en gairebé una missió impossible, i les opcions per comprar encara són més complicades.